amb motiu del Dia Internacional de la Dona, que va ser el passat 8 de març, i avui arriba a la seva fi. La van començar a la sala del Teatre del Molino i tot seguit a la sala de Grup d'Art.cat en el Masnou. I després de salvar diferents adversitats, ara estarà exposada aquí fins al dia 27 en aquesta sala de l'eix comercial del Raval, als que agraïm la seva col·laboració, en particular al senyor Hervé de la Parra, que és l'ànima d'aquesta sala. Gràcies. També vull donar les gràcies a les dones d'avui del Masnou, particularment a la seva presidenta, la Dolors Chacón, ja que fora ella la impulsora d'aquesta exposició, de la que enguany ja és la tercera. És per això que aquesta unió entre l'art i la dona té que servir d'exemple per trencar aquestes barreres de desigualtat que encara existeixen entre la dona i l'home. Com podeu observar, Grup d'Art.cat segueix en el seu empeny de posar el llistó de l'art dins de les nostres possibilitats el més alt possible. I en aquesta exposició podem gaudir de les obres de diferents artistes, on una gran majoria ens acompanyen, i demà, per les circumstàncies del temps on es marquen, inaugurem una altra exposició, en aquest cas en el Corte Inglés del Portal de l'Àngel. Allà també podreu gaudir de l'art i no cal dir que esteu tots convidats. I ja per acabar, mentre les notes d'en Pablo Parra faran gaudir les nostres oïdes, perquè per cert demano un aplaudiment. Mentre les nostres oïdes gaudiran de la música, els nostres ulls gaudiran també de les obres. Moltes gràcies. Generalmente hay. Gracias.